Vols estar al dia del que passa a la nostra ciutat? 105.3 Notícies t'ofereix l'actualitat més immediata vista des de la proximitat. Presentat per Conchi Estevez, de dilluns a divendres a la 1 del migdia, amb reemissió a les 3 de la tarda i a les 8 del vespre. 105.3 Notícies a Ràdio Sant Feliu. Estàs escoltant el magazín de Ràdio Sant Feliu. Doncs efectivament estem en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu, camí de les 12 en punt del migdia en aquest primer programa d'aquesta temporada. I ens ha cridat molt l'atenció un programa que s'ha començat a posar en marxa als centres educatius de la nostra ciutat. Un servei, un programa que es diu Agent Tutor, i és un servei en col·laboració amb el Departament d'Educació que es fa a través del programa Educar per a la Convivència. Per parlar-nos d'aquesta iniciativa, avui hem volgut convidar la Letícia Moreno, ella és agent del cos de policia local d'aquí de la nostra ciutat i també és responsable del servei d'atenció a la víctima del cos. Avui ens acompanya en directe aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu per parlar-nos precisament, en aquest cas, d'aquest programa, de Gent Tothom. Letícia, bon dia, benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Què tal, com estàs? Pues bé, molt contenta de poder assistir al programa i de donar-me l'espai per intentar explicar una miqueta més el tema de la figura que hem implementat fa poquet aquí al municipi. Molt bé. T'haig de dir que la primera cosa que a mi em va cridar l'atenció és que normalment quan pensem en xerrades que fan els cossos de policia, sempre pensem en la figura dels Mossos d'Esquadra. Però hem de dir que la policia local també fa aquest servei. Sí, fa poquet, el 15 de gener, hem començat a implantar aquesta figura i la veritat és que està anant molt bé. L'acollida ha sigut molt bona i amb molta participació i contents per el resultat. Bueno, el feedback que ens estan donant les escoles és molt positiu. A nivell pràctic, del que parlem és de xerrades, no? Xerrades i tallers que es fan als centres educatius, no?, per intentar sensibilitzar i, sobretot, doncs, començar a prendre consciència des de ben petits, no?, en valors com, doncs això, com l'empatia, com el respecte a l'altre, no? Sí, intentem treballar sobretot des de la prevenció i per això iniciem des de tercer de primària i estem ja fent els cursos, els tallers de convivència a les aules per treballar tot això, el tema del respecte, el tema de l'empatia, de si ens estan fent, no ens estan tractant bé el company o ells mateixos, no ens callem, sobretot demanem ajuda i sensibilitzar també els companys, no?, que si estan veient o són testimonis d'algun tracte que no està sent el que toca, doncs dir-li, no?, a un tutor o a un monitor o un professor que tinguin més empatia amb ells. Tot això es treballa a través d'unes fitxes, no?, molt senzilles on els alumnes, no?, dels centres educatius, doncs, poden dir que és per ells ser un bon amic o una bona amiga, no? Què consideren que és la violència, no?, per ells? Exacte. Sí, sobretot treballem primer des de les emocions, fem un quart d'hora, 20 minuts amb diapositives per treballar sobretot el tema de les emocions, que ells reflexionin una miqueta sobre aquests comportaments que són naturals, no?, i després treballem amb unes fitxes i parlem de què és ser un bon amic, què és ser una bona amiga, què és la violència i d'allà pues, surten moltes paraules i moltes frases molt boniques i que després hi ha una reflexió i després també fem tallers vivencials, que és
sobretot quan són més petits, és com més arribes a ells, no? A vegades, en situacions de vivència, és quan ells interioritzen, ostres, doncs potser puc ser jo el que està patint això i no m'agrada, no? I treballem això, perquè hem considerat que des de, quan en cicles més iniciaris, no, més petits, no hi ha una violència o no hi ha una intencionalitat de fer mal. Llavors treballem des de la convivència. És una mica gestionar, no? Gestionar l'estat d'ànim. Exacte. No? De vegades, quan són així petits, no? Peguen, per exemple, al seu company, doncs, perquè tenen ràbia pel que sigui i la seva manera d'expressar, no? Aquesta ràbia és, doncs, donant-li un cop. Exacte, intentem, doncs, això, que si hi ha una persona, doncs, que no està bé, que no canalitza aquesta emoció, doncs, bueno, no passa res, s'ha de verbalitzar i s'ha de demanar ajuda, perquè els adults, no, intentem, doncs, canalitzar o donar eines perquè aquesta emoció, doncs, estigui més controlada. I sobretot també els companys, a vegades, no? El tema d'empatitzar amb l'altra persona, bueno, té un problema a l'hora de canalitzar-lo, doncs ajudem, no? I entre tots, doncs, intentar fer grup, fer equip, fer companyerisme, no? Tots són companys, no? Quan jo li dic, bueno, pot ser més amic o més amiga, però sobretot són companys, i els companys s'ha de tractar bé. Està clar. Letícia, això, com dèiem, en els primers anys, no, de l'educació, podríem dir això, no? Al final són coses de nens o coses de nenes, però a la que comencen a fer-se grans i tot aquest coixí no està ben reforçat, és quan poden aparèixer problemes. Sí, exacte, i sobretot també la diferenciar, que això també ho poso al tema de què és un conflicte, no? Diferenciar entre un conflicte i el que és un assetjament escolar o un bullying, no? Que moltes vegades també desvalorem, no, aquesta paraula, no? Sí. No tot és bullying, no? És també s'ha de diferenciar, i als nens moltes vegades li explico, no? Si tenim un conflicte puntual, ens hem de preocupar, s'ha d'abordar el problema, però no estem parlant d'un assetjament, estem parlant d'un conflicte, i s'ha de comunicar i s'ha d'abordar. Però sí que quan hi ha un bullying és quan, no, hi ha una intencionalitat de fer mal, hi ha una reiteració i una desigualtat de poders. Hi ha un patiment, un patiment en sobre d'un nen, una nena i d'una família, també. I una complicitat, no? Correcte. I s'ha d'anar tots a l'hora, no? Principalment jo moltes de les coses que dic és que la família també té que acompanyar a l'escola i l'escola té que acompanyar la família. Per això és tan important també el tema de les xerrades a nivell familiar, no? Sobretot de conscienciar de moltes vegades la família. Bueno, si detectem que el nen o la nena ve a casa, no, el seu comportament, que no parla, que està més tristos, no? Pues això s'ha d'abordar, s'ha de preocupar, perquè potser el nen no exterioritza i no i necessita ajuda. I, bueno, amb el tema que dèiem, el tema de les xarxes socials, no? El tema de les noves tecnologies. Aquest bullying, no? Que traspassa les reixes de l'escola, no? I va més enllà. Més enllà. Abans, jo sempre ho dic, abans, doncs, bueno, mira, no hi havia internet, no hi havia, i el nen sortia de l'escola i tenia aquesta marge, no? Aquestes hores que estava a casa i estava una miqueta resguardat. Ara no, és un 24/7, 365 dies a l'any, i és, clar, és molt angoixant per al nen. I bueno, arrel de moltes de les conseqüències del nivell del departament, perquè nosaltres érem una figura que no ens havíem plantejat fins que havia una demanda directa, no? De les mateixes famílies que venien i que necessitaven ajuda perquè el seu fill o la seva filla estava patint i no sabien. Llavors és quan vam decidir des de la jefatura, no, de plantejar-nos aquesta figura per intentar acompanyar i sobretot fer una prevenció, sí. Letícia, parlem molt d'emocions, parlem també de casos d'assetjament que van més enllà, no? com per exemple és l'assetjament a través de les xarxes o dels grups de WhatsApp.
Però també ara que ens trobem immersos en aquesta setmana, no?, que s'apropa el dia 8 de març, el Dia de la Dona, també trobem alguns indicis ja, i fins i tot alguns casos, no?, de violència de gènere que es dona a les aules. A les aules, sí. Tenim també una de les xerrades que estem impulsant i que al maig també hi ha centres educatius ja al demanat, és el tema de la violència de gènere, del sexe afectiu, no?, de les relacions no tòxiques, no?, que moltes vegades les joves, no?, que comencen a experimentar el tema de les relacions... I cada vegada més d'hora. Més d'hora, sí. Llavors, el tema de la informació, no?, bueno, pues és normal que t'agafi la teva parella al mòbil i comenci bueno, a mirar i observar tot el que fas? Pues no. I moltes vegades quan tu, des de la vessant policia, no?, t'apropes a ells i li expliques i li dius, comencen a reflexionar. Ostres, és que això, pues, això ho tenia jo com una conducta normalitzada. Pues no és normal. Tu tens que tenir la teva privacitat i una persona que estiguis amb ella té que confiar en tu i no té per què agafar-te ni el mòbil ni tractar-te malament ni molt més de moltes coses que a lo millor accedeixen, no?, al consum de, inclús, pues, al consum de porno, no?, és a dir, que són coses que a l'hora després de tenir una relació sexoafectiva està una realitat distorsionada, no?, a l'hora de sí, començar. Sí. I estem parlant d'altres formes de violència, no?, amb l'aparició de les noves tecnologies, com dèiem, de grups de WhatsApp i de xarxes socials, però és que, a més, ara ens trobem un altre entrebanc, que és la intel·ligència artificial. Sí, correcte. Que ja s'està començant a fer servir d'una manera no gaire correcta. No, i ja et dic que són moltes, moltes preguntes que tenen els mateixos professors, diuen, és que no sabem com va aturar, segons quin... I, bueno, em demanen també el tema sobretot també de les conseqüències, no?, del menor. Clar. A l'hora de fer conseqüències legals, administratives, que moltes vegades jo li dic que és que us penseu que com estan a casa, estan al lavabo, estan a la seva habitació amb el telèfon, no tenen conseqüències i no saben que hi ha un registre, hi ha un email, hi ha moltes coses que són desconeixedors i que després poden ser inclús delicte. Jo quan començo a dir, bueno, és que en el moment en què tu fas una foto i l'estàs compartint, ja aquesta foto ja no perds el control totalment d'aquesta foto. I després que no saps amb aquesta foto el que podran fer. Perquè amb la intel·ligència artificial, pues, bueno, ja hem vist, no?, notícies que poden fer absolutament de tot. Però sí que quan comences a dir-li, no?, les conseqüències, no és que la injúria, no?, el tema de tractar o dir o insultar a un professor o a un company arrel dels WhatsApps, hi ha sancions de 2.000 euros, de 1.800, i dius, ostres... Pues... Parlem, Letícia, d'aquestes repercussions, perquè crec que moltes famílies i evidentment, molts menors, sobretot adolescents, no són conscients, no?, de les repercussions que pot tenir això, més enllà de les repercussions que pot tenir en la persona que ha estat víctima d'aquest tipus d'accions, no?, d'actuacions. Clar, en els casos, quan parlem de majors de 18 anys, ja està clar que hi ha un codi penal, no?, i que hi ha una sèrie de delictes i aquí no hi ha discussió possible. Però quan parlem, per exemple, de menors que tenen entre 14 i 18 anys, aquí ja hi ha una responsabilitat. Sí, i moltes vegades, clar, els pares, per això et dic que moltes vegades són els subsidiaris, no? És a dir, que, clar, hi ha una repercussió també per a les famílies, per això és tan important, i la demanda de molts dels centres és això, els pares és els que tindrien que també, amb aquestes xerrades, fer consciència, no?, de quins límits i sobretot de quines conseqüències per ells mateixos, perquè a fi de compte el menor, si se la sanciona amb 2.000 euros de sanció per un tema d'una injúria, una difamació
d'un WhatsApp, d'un grup de WhatsApp, a fi de compte el nen no ho pagarà el pare, la mare. I bueno, això, i no parlem també després de les conseqüències a nivells emocionals de les persones. És que jo moltes vegades mostra és un foli, no? Quan jo començo dic, bueno, aquest foli ho veieu i està perfecte, però si jo el trepitjo, el trenco o l'estripo, després intento col·locar-lo de la mateixa manera i mai estarà, mai. Uh-huh. I això passa amb les persones. Hi ha persones que tenen una motxilla molt gran per tota la vida. Hi ha nens que volen deixar de viure per al patiment que estan patint. Llavors, jo començo, jo amb els nens sobretot, li dic, a veure, quantes persones sou aquí? 25 nens, em diuen, per un exemple. I dic, és normal que una persona, un nen, amb una classe de 25 nens, es senti sol? Això és normal? No. Pues hi ha nens que es senten sols, que no volen anar a l'escola. I això ens preocupa a tots, perquè hi ha una consciència. Sí, sí. Letícia, parlàvem d'aquesta responsabilitat. Clar, cada vegada es donen casos amb nens i nenes més petits. És a dir, amb l'aparició dels mòbils ha estat un desastre, no? De fet, ara hem vist com, afortunadament, gràcies a la societat, no? Gràcies a pares i mares que han posat el crit al cel i han dit, ei, fins aquí, ara els mòbils s'estan controlant més als centres educatius. Però fins ara el mòbil el tenien fins i tot a les hores lectives, no? I amb l'aparició del mòbil, clar, també han aparegut moltes actuacions que no hauríem de normalitzar. Clar, hi ha nens que tenen 10, 11, 12 anys, 13, encara no arriben als 14, no? Amb aquesta responsabilitat que dèiem que tenen els pares, no? Tutors. Què passa amb aquests nens? És a dir, hi ha algun tipus de repercussió per a aquests nens? Perquè, clar, és que estem parlant, insisteixo, de nens i nenes. Bueno, nens i nenes, que després tu parles amb ells, perquè jo moltes vegades faig una pregunta, no? I qui d'aquí té mòbil? I t'aixequen la meitat, no? I dic, vale, llavors, i teniu perfil, sí, el TikTok, l'Instagram, dic, ah, però és que vosaltres no teniu edat. És que no està permès tenir aquest tipus de compte. Ja, però els meus pares ho saben, sí, els meus pares, per això et dic que moltes vegades hi ha una consciència a nivell també dels pares. Per què? Perquè si els pares siguessin conseqüents de que quan jo li deixo un mòbil a un nen de 10 anys li estic donant un portal on pot accedir a moltes coses que ja a nivell cognitiu, a nivell madurativo, no està preparat, doncs a lo millor, si això els pares s'ho pensessin més, a lo millor doncs no tindrien, no? Perquè jo sempre dic, bueno, es poden tenir el mòbil per comunicar-se, és a dir, hi ha pares que estan separats, doncs li donem el mòbil per el tema de localitzar-lo. Però ja de tenir amb 10 anys un mòbil on tenen TikTok, on tenen Instagram, on surten contingut sexual o contingut, ja no contingut sexual, és contingut de coses que no, el nen no està preparat. Hi ha una distorsió de la realitat. Moltes vegades amb el tema de quan tu preguntes què és la violència, no? I et comencen a dir paraules que dius, però d'on han tret aquesta... Per això m'agrada portar aquest tipus de fitxes, perquè veus moltes coses que queden reflectides, no? Clar. Per al tema de l'accés a curta edat. A curt termini, sí. Sí, sí, és... Déu-n'hi-do. Letícia, una de les particularitats d'aquest programa és que després de la xerrada s'ofereix un espai, no?, reservat, perquè moltes vegades hi ha nens i nenes que se senten identificats amb allò que està passant o que són testimonis d'algunes accions, no?, que s'han explicat, però que els fa una mica de cosa, no?, per... aquest es xivarà, o si ho explico encara serà pitjor.
No? Llavors, hi ha aquest espai reservat, no?, perquè aquest nen o aquesta nena es pugui obrir i pugui explicar, doncs, una mica què és el que li està passant per poder actuar d'alguna manera. Sí, sempre ho dic abans de començar la xerrada, perquè no, hi ha moltes vegades que, bueno, comencen a parlar, tenen un, bueno, un, es senten bé i comencen a parlar i no m'agrada que s'exposin, perquè després és a lo millor pitjor per a la persona. Clar. I sempre faig això, dedicar, pues, això. Si hi ha alguna persona que vulgui parlar amb mi, deixo també el telèfon, sobretot als més grans. No hi ha cap problema, podeu dir-me i jo i parlar-ho. Però no, no m'agrada exposar a tota la classe. I això crec que és un bon funcionament per intentar, pues, això, salvaguardar, no?, a la persona. Doncs sí. Doncs Letícia Moreno, recordem, agent i responsable del Servei d'Atenció a la Víctima de la Policia Local, però també ara agent tutora. No sé si ets l'única o hi ha més... De moment no, jo sóc l'única. Ets la referent, eh? Sóc la referent, sí. Sóc la referent amb bastantes... Però sí, sí. Amb bastantes coses, sí. No? Però en això també. Sí. Molt bé, fantàstic. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut al programa. A vosaltres. I haver explicat què és el que fa la policia local en aquests centres educatius, que més enllà de les xerrades, no?, sí, que podeu fer habitualment, ara esteu centrats en aquesta prevenció, sí, de cara als menors, que, com veiem, cada vegada es fiquen abans en problemes, però també hem de dir que els fiquem nosaltres, eh? Sí. Sí, sí, la consciència dels grans. Però, bueno, a veure, pica en pedra. Intentarem sortir-nos-en, entre tots. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies.